I aquesta temporada ens fa molta il·lusió incorporar Josep Maria Mainat a la tarda de Catalunya Ràdio. Més enllà de la seva faceta com a cantant o com a productor, descobrirem la seva passió per la ciència i per la tecnologia. I ja el tenim aquí assegut, Josep Maria Mainat. Molt bona tarda i benvingut a l'equip de la tarda de Catalunya Ràdio. Gràcies, Elisenda. Ha anat tot bé? L'arribada fins aquí, vacances... Sí, m'heu tractat molt bé, només arribar, m'han donat un tallat, o sigui, escolta... Ara ho comentàvem, Hem fos el pressupost amb un tallat. El pressupost, sí. Ja no hi ha res més. Tot sigui això, fins aquí. Fins aquí podem arribar. Més enllà ja tot és negociable. Sí, la llet ja... Ni sucre ni Estic sacarina. molt content d'estar aquí, perquè feia molts dies que no feia... Feia ràdio. Sí, ràdio feia, però parlant de la trinca o de les meves coses, però... Sí. Parlant del que parlarem avui, no. Feia dies. Expliquem-ho, perquè vindràs cada dimarts a parlar-nos, a veure si ho intentem sintetitzar en una frase. D'avenços en el món de la tecnologia. I la ciència, i la medicina, i tot allò que sigui que faci avançar la humanitat. Sí, però sobretot parlaré, perquè he fet algun programa de ràdio parlant de ciència, parlava de temes com molt genèrics, no? Avui explicarem les cèl·lules mare, no? Que era com tot un Parsifal, no? No, parlaré de coses que siguin notícies. D'acord. Notícies aquesta setmana o aquests dies, vale? I que sí que estan en aquesta línia de coses que fan avançar, els descobriments que fan avançar, ja sigui per curar la salut, per allargar la vida, per conquistar l'espai, del qual parlarem avui, o per qualsevol cosa que faci avançar les cèl·lules. Sí, t'anava a dir això, perquè la gent que ens escolti es faci una idea, posa'ns alguns exemples. Això, avui, per exemple... Avui parlarem de per què tornem a la Lluna. Perquè ahir s'havia de llançar un coet a la Lluna, després de més de 50 anys, que al final hi ha hagut un petit problema, espero que s'arregli, i sortirà a llançar demà, i tornem a la Lluna. Per què tornem a la Lluna? Què ens representa? A nosaltres, vull dir, nosaltres, no a nosaltres tres, no. No, ja. A la raça humana. Nosaltres tres, a mi, personalment, poqueta cosa. A veure, potser tornar a la Lluna, que siguem conscients, no. Això sí, però, per exemple, parlarem de més coses. Parlarem, sobretot, també d'aquelles coses que puguin millorar la vida de la gent. O sigui, descobriments que puguin curar malalties, allargar la vida, solucionar problemes de transport. O sigui, per exemple, parlarem de cotxes autònoms, a punt d'arribar. Parlarem de com una altra missió de la NASA, que un dia en parlarem, és que han enviat un coet a mirar un asteroide. A mirar-lo. No, mirar-lo no. A desviar-lo. A estavellar-se contra un asteroide. Això és una mica Armagedon, ho hem dit moltes vegades. No és totalment Armagedon, O sigui, és una missió Armagedon, és a dir, envien una nau contra un asteroide, que no és perillós per la Terra, aquest asteroide, però si miren a veure com es desvia i calcula, perquè si un dia en veuen que ens pot fer mal, no? Ja hauran practicat això d'estavellar-se contra un asteroide, no? I escolta, Josep Maria, d'on et ve aquesta passió? Perquè, clar, tu ets informàtic de formació, després hem conegut tota la teva trajectòria, i ara? Bueno, la gent em coneix sobretot pel món de l'entreteniment, no? La trinca, la televisió i tal, però jo des de sempre he estat un apassionat de la ciència i de la tecnologia. O sigui, des de sempre. A part que tinc la carrera d'informàtic i per programar i tot això, diguéssim, he tingut els primers aparells electrònics que hi havia a Espanya, pioners totalment, en el seu moment, als anys 80, i des de llavors sempre havia programat tot ple de programes, i llegeixo i me'n passo tot allò que trobo que estigui relacionat amb la ciència. Estic subscrit a un piló de newsletters, de revistes i tal, i podríem dir que estic al dia no per feina, perquè t'agrada. Per il·lusió personal, perquè vull estar-hi. Perquè a més tu dius una cosa que molta gent igual no hi està d'acord, que és que tu dius que la ciència és divertida. Hi ha gent que diu, la ciència això és un rotllo. La ciència ha de ser divertida. Si la ciència és un rotllo vol dir que te l'expliquen malament. Clar, la ciència, evidentment, pot ser un rotllo. Si jo t'explico ara la física quàntica, començo a explicar coses que no entens, serà un rotllo. Però si t'explico la física quàntica, el meu llibre ho faig una mica, no? Què és la física quàntica? Bueno, doncs no sé. Explico 4 exemples de per què en el món minúscul dels àtoms i tal, les lleis no són les mateixes que en el món grans. En el món nostre, per anar d'aquí a aquí, has de passar pel lloc que hi ha entremig. En el món quàntic, no? Per anar d'aquí a allà sense passar pel món que hi ha entremig. Bueno, coses d'aquestes, no? I es pot explicar divertit. En aquest cas que parlarem avui, que és de per què anem a la Lluna, és que jo ho trobo, si no divertit, com a mínim, interessant. Perquè ho explicarem, per què anem a la Lluna. Vinga, va, doncs comencem a explicar per què anem a la Lluna. Per què volem tornar a la Lluna? Després de més de 50 anys que hi havíem sigut. Clar. Bueno, tot i que hi ha gent que segueix dient que no, I suposo que el fet de no haver anat en 50 anys deuen dir, veus? Veus, que no era veritat, això. Hi ha uns estudis. Divendres d'aquesta setmana està previst que es reprengui el llançament del coet de la NASA per tornar a la Lluna. La missió Artemis es va suspendre, com deies, ahir, a causa d'un problema en un motor. És la primera prova de vol sense tripulació que servirà perquè l'espècie humana torni a trepitjar la Lluna al cap de 50 anys d'haver-ho fet. Per què la NASA ha invertit uns
100.000 milions de dòlars per tornar-hi. Per què els humans ara volem tornar a la Lluna? Aquesta és la gran pregunta. En realitat no volem tornar a la Lluna. A la Lluna no hi ha res. I si no hi han tornat en aquests 50 anys és perquè a la Lluna no hi ha res. Si hi hagués hagut alguna cosa... Home, si poguessin especular... Ni hi ha minerals que explotar, ni res d'interès. Hem anat allà, hem posat la bandereta, les 4 petjades, sentit aquella frase, un passo per la humanitat i tal. Exacte. Que mentre la deia devia pensar, a veure com collons sortirem d'aquí. A veure si podem tornar. Allò és el més difícil, no és arribar a tornar. Clar, tornar. Sí. Bé, ara anem a la Lluna perquè en realitat no volem anar a la Lluna, volem anar a Mart. D'acord. Vale? Aleshores, el pas cap a la Lluna, Artemis és la deessa de la Lluna del món olímpic, ho dic per demostrar que tinc una mica de cultura. Està justificat que faci aquesta secció. Exacte. Sí, doncs són 3 missions, Artemis 1, Artemis 2 i Artemis 3. La que llencen ara és sense persones. Va a la Lluna, donen un parell de voltes i tornen. Hi ha uns maniquís amb uns sensors per intentar comprovar com afecta el cos humà el que pugui passar en aquest viatge. A la següent missió, que no serà d'aquí gaire temps, serà un any o 2 més, és l'Artemis 2, i posarà Ingenia. Hi haurà 4 astronautes. I com que els americans són així, s'hi posaran una dona i un negre. Vale? O sigui, perquè sigui ben variat. Almenys que sigui representatiu, sí. Sí. Bueno, podríem posar un índio americà i un xinès, però bueno, és igual. Això. Però bé, conyes a part. Seran 4 persones. Però no baixaran a la Lluna. Aquestes estaran en òrbita i el mateix. Aniran comprovant, sobretot, que tot funcioni, que tot funcioni. I quan estigui comprovat tot això, faran l'Artemis 3. Que espero que sigui d'aquí 5 anys o així, que llavors sí, iran els astronautes, baixaran, però no aniran a la Lluna. Aquesta vegada no anem a la Lluna. Tu m'has preguntat, per què anem a la Lluna? No. Anem a quedar-nos-hi. Allò de deixar-hi les petxadetes i la bandera ja està, això. Anem a fer una base. Anem a fer una base a la Lluna i quedar-nos-hi. I quedar-nos-hi i veure si podem treure aigua de la Lluna, si amb aquesta aigua després podem fer hidrogen i oxigen, i mirar, perquè a la Lluna, en els volcans, que no els hi toca el sol, hi ha gel, mirar què podem fer a la Lluna, veure si podem cultivar alguna cosa, i veure si podem fer una base no per solament per viure, sinó que sigui sostenible. Cada vegada que enviem una patata a l'estació espacial costa una patata. Per dir alguna cosa costa molt, perquè es tracta de poder cultivar patates, com a la pel·lícula Marte, no? Bé, llavors, un cop hagi estat uns anys a la Lluna comprovant com viu la gent en un planeta inhòspit, tindrem tots els coneixements suficients per anar fins a Mart. Fins ara, pensa que tots els viatges que hem fet, a part d'aquell de l'Apolo, tots els viatges que hem fet han sigut curtíssims. Són coets que havien sortir, però van a l'estació espacial. L'estació espacial internacional està a 400 quilòmetres de la Terra. És a dir, està més prop que Madrid. Sí que és veritat, és un poquet. Una mica més enllà de Saragossa, València. Sí, com d'aquí Saragossa, València, com d'aquí València, no? Clar, això no és res. Això no és l'espai exterior. Bueno, ho és perquè surt a l'atmosfera, però no és res, això. La Lluna ja són 400.000, o sigui que la cosa ja ha canviat. I Mart són 6 mesos de viatge. 6 mesos de viatge. Sí, dins d'una nau. Amb tot el que això implica, a més, d'intendència, de menjar, de viure, etc. Tot el que això implica, vale? I quan arriben, el mateix, instal·lar-hi una base. Per tant, aquest entrenament que farem a la Lluna ens servirà perquè jo crec que l'any 35, 40, i espero ser-hi. Esperes ser-hi, Sí, home. Això ho hem de parlar un dia, també. Jo vull viure 120 anys. L'any 40 només en tindré 92. Ui, encara quedarà molta vida. Les meves ties van morir el 98 i el 97, o sigui, els gens hi són. Els gens hi són, ara només cal una mica de cura. I elles no es cuidaven gens, que es fotien els plats de botifarra i tal, no es movien gens. Igual van fer 90 anys per la botifarra. Mira, ens estaríem salvats. Tornem a la Lluna. Ara deies, fa 40 anys que es va arribar al mes, des del 69. I des del 72 que no s'hi va tornar, que és l'última vegada. Fa 50 anys, per gairebé, no. Per què no s'hi ha tornat des del 72? Ja t'ho he dit, perquè no hi ha res. Primer perquè és caríssim. O sigui, enviar gent a la Lluna és caríssim. Enviar-la per treure pit i dir ja hem arribat, no té massa sentit, si només és arribar i ja ho hem fet, això. Han de treure'n algun rendiment. I fins ara no havia tret cap rendiment. Tornar a la Lluna era tornar a gastar molts diners per tornar a dir ja hi hem tornat. Ha d'haver-hi una missió a la Lluna. I tot aquest temps rumiant, quina missió seria? També la tecnologia ha evolucionat, perquè, insisteixo, jo que he dit abans de veure com collons tornem, realment van estar a punt de no tornar. És a dir, és dificilíssim tornar de la Lluna. És a dir, arribar allà, posar-s'hi, tornar a entrar i que ella faci i torni a la Terra, és la part més complicada de tot. Hi ha algunes expedicions previstes a Mart, algun boig, que diu, no, anem a Mart però no tornem. Tornar a flocar. Arribarem i ens instal·larem, no?
I tu t'interessaria anar a aquests països? Anar per no tornar, no. Anar per no tornar, no. Però si sabessis que has de tornar, per exemple... Sí, tant que m'interessaria. I tu també. Hosti, a mi em faria molta por. Bueno, el món... Bueno, no sé, esclar, això va caràcters, no? Si vols viure 120 anys, home, una mica de por, sí. Jo crec que veure el que hi ha a l'univers, som tan petits dins de l'univers. Si ho mires a escala, ara ha hagut uns grans avenços d'aquest any, ha sigut el telescopi aquest, el Webb, que és un telescopi fantàstic, hem posat allà en òrbita, que ha agafat unes imatges de l'univers en què agafen un tros que equival a un gra de sorra, no? Més o menys, de mida, i enfoquen cap allà. I en aquell trosset de res hi ha milions i milions de galàxies i d'estrelles. Imagina't. Cada una d'aquestes galàxies té milions d'estrelles, cada una d'aquestes estrelles té planetes semblants al nostre. És a dir, nosaltres som una cosa tan ínfima que no sabrem mai què hi ha allà. Però quan més coses sabem, doncs millor. Si no podem anar a la propera galàxia, ni a la propera estrella, de fet, almenys podem anar a Mart. Bueno, el transbordo més a prop. També, jo crec que Venus el començaran a estudiar, perquè Venus està tan a prop com Mart, gairebé. I bé, no sé si és molt interessant Venus o no, però... Clar, perquè la pregunta és aquesta, és a dir, no hi hem tornat a la Lluna perquè, com que no hi ha res, tampoc no hi havia, és a dir, molta despesa per treure molt poc rendiment. Aquest interès en Mart és perquè realment a Mart s'espera que sí que en puguem treure rendiment o perquè Mart té més interès que la Lluna? Per què és més interessant Mart que la Lluna? En principi, molta gent pensa que Mart realment la civilització humana hi podrà acabar vivint. Home, això, últimament hi ha aquesta brama que podrem construir ciutats, fins i tot. L'Elon Musk està ficat i tal. Ell diu que enviarà 1 milió de persones a Mart, no? És a dir, és una forma de colonitzar. La Lluna no es pot colonitzar, A Mart hi ha aigua, i no hi ha vegetació perquè no hi ha atmosfera, però al moment en què hi ha aigua, si aquesta aigua l'evapores, comença a haver-hi alguna d'atmosfera, no sé. Hi ha gent que pensa que Mart es pot arribar a convertir, en diuen terraformada, això. És un procés, no? Es convertir en més o menys habitable. No vol dir que no hagin de portar el casc o estar amb unes naus cobertes, amb una atmosfera artificial, no? Però es podrà fer una vida a Mart. I interessant, diguéssim. Mineria, n'hi haurà més, evidentment, que a la Lluna. I hi ha molts negocis que quan fan aquestes expedicions s'inverteixen molts diners, però hi ha moltes diferents branques que s'hi involucren. La branca de la investigació, de la tecnologia. En aquesta missió s'investiguen tot ple de noves tecnologies, algunes que s'han fet des d'aquí a Catalunya, per cert, de diferents coses, de radars, de comunicacions, de viatges, de coses. I molta gent que rumia quins negocis s'hi poden fer, que finalment són els que hauran de finançar totes aquestes coses, no, diguéssim? Perquè només perquè la humanitat sigui feliç, la NASA no sé si... No crec. 100.000 has dit, 100.000 és d'aquesta. 100.000 milions, no? 100.000 és d'aquesta d'ara. Escolta'm, Josep Maria, ens portes un fil a Twitter que ens volies comentar sobre aquest tema. És el de Dani Sánchez Crespo, que és professor de la UPF, i explica el programa de la NASA. A veure, què explica exactament? No, aquest fil no és meu, és d'aquest senyor. Sí, d'aquest senyor. Sí. Ara no el tinc davant, però ell és el que diu per què són importants que la humanitat avanci a fer aquestes coses. Encara que algú li pugui pensar, però amb els problemes que hi ha a la Terra, oi? És veritat, no dic que no hi hagi problemes a la Terra. Per què es dediquen a fer això si podrien dedicar aquests diners a... Primer que no sé que sigui o A o B, crec que es poden fer les dues coses, no? Però el que m'agrada d'aquest fil és la forma en què ho explica. Primer és molt assequible, allò que dèiem abans. Fa aquesta cosa que he fet ara de la comparació de lo lluny que està l'estació espacial, que m'ho va fer veure ell ahir, quan vaig llegir el fil, realment està a 400 quilòmetres. Quan veiem aquests coets de l'Elon Musk que diuen portant no sé què a l'estació espacial, un saltet de res. No? I sí, realment la Lluna és un pas molt més important. I això ho vaig estar llegint en aquest fil i em va fer veure aquesta part de la diferència que hi ha entre tenir una estació espacial internacional o saltar a la Lluna o saltar a Mart, que això ja és... Aquest professor de la UPF, el Dani Sánchez Crespo, deia en aquest fil, per exemple, recordava les paraules de John Fitzgerald Kennedy quan va anunciar l'objectiu d'anar a la Lluna per primera vegada. Li van demanar per què calien a la Lluna i Kennedy va respondre: volem anar a la Lluna perquè és difícil i perquè quan acceptem un repte com aquest organitzarem les nostres energies i les nostres habilitats. I deia el Dani Sánchez Crespo, de fet va d'això, va que la humanitat avanci afrontant reptes, solucionant-los i fent-ho inspirar noves generacions a portar la torxa del progrés més endavant, perquè el programa Apollo, deia ell, més enllà de la seva utilitat real, va servir per inspirar a milions de científics, enginyers i nens que ho van veure a la televisió. Per tant, són aquests reptes els que fan avançar la humanitat. I això que diu d'engrescar les noves generacions és molt important. L'any 69 fa molts anys. O sigui, la majoria de gent que jo conec no van veure-ho.
En canvi, si realment anem a la Lluna i la gent s'engresca, doncs hi haurà més noves generacions que s'engrescaran també a seguir aquesta línia de la investigació. Recordo que era molt important això de l'arribada a la Lluna. No sé si la gent ho calibra, però quan van dir que arribaríem a la Lluna, el món es va parar per veure-ho. I una vegada vaig estar a Cuba i m'explicaven que els cubans no tenien senyal de la Lluna aquesta, oi? I van muntar una senyal pirata, allà van enfilar-se en una muntanya, amb una parabòlica, no? I tot Cuba allà mirant el d'això, i que al moment que posa el peu a la Lluna els van dir, beba Coca-Cola. No! Van dir, veus, el capitalisme. I escolta, Josep Maria, tu també has publicat Ciència Optimista, ho vas fer el 2015, un llibre de divulgació científica, qui no el tingui a l'abast ja hi pot anar a la llibreria, i tractes temes diferents com les cèl·lules mare, la intel·ligència artificial, l'enginyeria genètica, els cotxes sense conductor, que ara ens en feies una prèvia, la realitat virtual, però també un dels teus temes preferits, abans ho has deixat caure, que volies viure fins als 120 anys, els tractaments anti-edat. A veure. Anti-envelliment, sí. Anti-envelliment. Un dia ens parlarà. Contra l'edat numèrica. No hi pots fer res. Els anys els faràs igual, no? És contra l'envelliment, perquè la gent moltes vegades parla d'esperança de vida. I crec que l'esperança de vida, això de dir, una persona ha viscut 120 anys. No sé, feia un programa al Cuní, bueno, sembla que estigui mort, encara està viu al Cuní. El programa el feia abans. Sí, el programa ja no. Que treia centenaris, de sobte. I esclar, veies una gent que no s'aguanta, eren molt desferres, diguéssim. Dius, no, viure 110 anys, aquella cançó Who Wants to Live Forever, oi? Si estic bé de salut, si no, no. Si no, evidentment és una tortura. Per tant, el tema no és l'esperança de vida com un número, és l'esperança de vida saludable, l'esperança de salut, l'esperança de vitalitat, diguéssim. I això és el que s'ha de lluitar, per aconseguir una esperança de vitalitat. Al marge d'això, i un dia ja en parlarem, ja ho deia... Ara no recordo el nom, és igual. No està escrit que hàgim de morir, En Ponset. En Ponset, això, en Ponset. No està empíricament encara no se sap. No està escrit que hàgim de morir. S'ha mort tothom fins ara. Però sempre hi pot haver algú que no, Exacte. Sí, oi? No està demostrat, empíricament. I cert, o sigui, ni genèticament, ni físicament, ni biològicament està escrit que hàgim de morir. Normalment, evolutivament, morim perquè les espècies, quan ja han procreat i quan ja s'han reproduït, doncs ja no tenen res a fer en aquest món i moren. I hem fet la nostra feina biològica. Nosaltres tenim moltes coses a fer en aquest món per molts anys que tinguem, I tant. Si poguéssim tenir una salut estimable fins als 100 o 120 anys, tota aquesta gent que es queden fotuts i que ja no s'aguanten i que han d'això, si fossin unes ments brillants i pensants i treballant, la humanitat seria molt millor. Hi ha tota aquesta intel·ligència mundial a l'abast i no anar-la reproduint. I després també, que esclar, jo soc gran ja. M'interessa personalment. M'interessa personalment, no? Doncs això ho repassarem un d'aquests dimarts propers. Parlarem d'aquesta esperança i qualitat de vida a la vegada. Doncs avui hem realitzat o han reflexionat sobre per què volem tornar a la Lluna. I ja veiem que, de fet, a la Lluna no és que hi vulguem tornar. Bueno, volem tornar i quedar-nos-hi. I quedar-nos-hi i que això sigui com una mena d'assaig. És un transbordament, és una espècie de transbordament, no? Cada vegada una mica més lluny. Doncs cada setmana el Josep Maria Mainat vindrà i ens repassarà alguna de les notícies científiques, tecnològiques, d'avançament de la humanitat que li hagi cridat l'atenció i ens posarà una mica de context en aquestes notícies. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Fins dimarts. Gràcies, adéu.